La gent roba terra, l'administració mou plànols. Els comentaris al vídeo d'ahir sobre moure tanques i robar terra. I bé, molta gent diu, bueno, ves al cadastre i el cadastre el que digui el cadastre va a missa, i en realitat no era així. El cadastre no deixa de ser un mapa administratiu, molt resumidament, que serveix per pagar impostos, no? Pagar els IBIs i tot això. En realitat, el que mana és el registre de la propietat. Allà és on estan inscrites les finques i on hi ha els límits, no? Però a la pràctica, què és el que mana realment? La realitat física del terreny. Llavors, quan tu vas al jutjat, has de demostrar el cadastre, el registre de propietat i la realitat física del terreny. I és per això que hi ha tants i tants judicis sobre aquests temes. No és tan fàcil com el cadastre, no hi ha res matemàtic en dret. De la mateixa manera que les persones mouen finques i mouen tanques i roben terra, doncs les administracions públiques fan coses semblants. Fixeu-vos aquí al Parc de la Draga, fantàstic. Ha aparegut un pavelló aquí, ja fa anys que hi és. No sé si va ser primer, si el pavelló o el parc. Un pàrquing aquí, això fa pocs anys que hi és. Aquest pàrquing d'aquí, hi han posat carregadors elèctrics. Allà baix, un altre pàrquing que no hi era. I això, en teoria, jo tenia entès que era un parc natural. I han aparegut coses, no? Bé, en fi, de la mateixa manera que la gent roba terra, l'administració mou plànols.